Aquest dijous al matí, a la urbanització de Sant Daniel de Tordera es començava a respirar una relativa normalitat. I és que els tècnics de la companyia elèctrica treballaven en marxes forçades per reparar els danys ocasionats pel temporal. A Sant Daniel les imatges eren gairebé desoladores, com les de pràcticament totes les urbanitzacions que pertanyen a Tordera. Molts carrers encara mantenien l'aspecte del violent pas del temporal de neu, torres d'electricitat literalment arrencades, pals de la línia de telèfon al terra, cables enmig dels camins i infinitat d'arbres caiguts. Ahir a la nit, però, ja es van començar a instal·lar diversos generadors d'electricitat. Els veïns ho han rebut amb satisfacció, això sí, després d'haver patit les conseqüències d'estar 3 dies sense subministrament elèctric. Tampoc han tingut aigua ni telèfon. MC ha parlat amb l'alcalde de Tordera de la situació viscuda, una situació que, en certa manera, encara pateixen. La prioritat és tornar a normalitzar, com a mínim, la situació elèctrica. S'està treballant amb això. Està costant molt perquè de dilluns a dijous encara no està resolt i queden encara uns quants dies perquè sigui possible. A hores d'ara estan instal·lant grups electrògens i s'intenta donar sortida a un sector força important de veïns que estaven sense llum. Però sense llum és molt greu perquè sense llum, sense aigua, sense gas, sense calefacció, sense tot, perquè tot al final funciona amb electricitat. La telefonia mòbil, doncs suposo que tindrem resolta al moment que hi hagi subministrament, i la telefonia fixa a internet suposo que encara trigarem més dies, tot i que s'està treballant. Hem vist les empreses de telefonia que estan treballant amb xarxa, però també trigarem més perquè és veritat que el cablejat de telefonia ha estat molt més malmès que l'elèctric, perquè és més feble i perquè ha anat caient. Aquesta és la primera part, i ara ens queda una altra segona molt més complicada, que és retornar l'aspecte i la normalitat als boscos i als camins. A partir de la setmana entrant haurem de començar a fer una feina molt important de neteja de camins, de neteja de boscos, perquè si no, d'aquí 6 mesos, d'aquí 4 mesos, tindrem un problema de previsió d'incendis força greu. El que ens queixem, en el fons, és que no hi havia coordinació, però coordinació vol dir que ningú ens va dir res. I quan dic que ningú ens va dir res, és no que ens ofereixen, sinó fins i tot què podem oferir al municipi de Tordera. I què podem oferir? Doncs són les 6 màquines llevaneus que després l'Ajuntament va posar en marxa. Són les màquines llevaneus que li podien demanar a un poble veí. Són el personal de l'Ajuntament, doncs, que estava disposat a treballar i a fer hores i a treballar sense cobrar per resoldre aquesta situació. Són els propis regidors que es van passar la nit recollint gent i portant-los al pavelló. És el geriàtric que deixava mantes a la gent perquè fos possible tapar-los. Tot això ho podíem oferir nosaltres. A ningú s'estava preguntant. I el que sembla que és gairebé impossible, les alçades de temps que estem, és que no hi hagi una coordinació des del departament quan hi ha una situació d'emergència amb els municipis afectats, perquè realment sabien, i ho sabien perfectament, perquè hi eren, per entendre'ns, que aquí estava caient una gran nevada i que la Nacional 2 estava absolutament col·lapsada. Bé, jo entenc que haurien de canviar el sistema d'actuació, o com a mínim tindrà un pla previst diferent del que tenen. És evident que això no ha funcionat i no ha funcionat bé, i que el resultat ha estat el que ha estat, una situació caòtica en el moment de la nevada i després de la nevada, i després ja no en parlarem del que ha passat amb les línies elèctriques. Però la situació no es pot suportar de la manera que està. Per tant, sí que caldria que es canviés el sistema de funcionament, que s'enviessin efectius allà on calen, que es tingués la previsió d'enviar les eines allà on calen i que, si es plau, tinguem molt en compte que Catalunya, a banda de l'àrea metropolitana, és molt més. I la queixa que he fet moltes vegades i seguiré fent és que quan hi ha una emergència a la ciutat de Barcelona i al voltant de la ciutat de Barcelona, ràpidament s'actua. Quan l'emergència és a altres indrets del país, costa molt, és tard i sovint malament. Per a tots aquells que a hores d'ara encara ho necessitin, l'Ajuntament de Tordera ha habilitat les dependències del pavelló municipal perquè la gent es pugui venir a dutxar i, si més no, passar una estona calents. El pavelló estarà obert des de les 10 del matí fins a les 10 de la nit.